Reagrupament. Familiar o...? És un partit polític, pot ser? Home, sí, és quan un grup s'havia separat i es torna a reagrupar. Reagrupament, això ho he sentit anomenar, però no és a... No, anava a dir el carretero aquest. No. Ni idea. No. Si li dic que és un partit polític? No ho crec. És un partit polític lligat a Esquerra Republicana, no acabo de saber ben bé de quina manera, si és una branca dins o és una altra formació, però jo diria que és una branca dins. Qui és aquest? Perdó, és que em pregunten uns noms que no... O sea, lo he sentit, però no... Bueno, en Joan Carretero és un polític. Joan Carretero tenia un jefe que es deia Joan Carretero, que suposo que no serà el mateix. Si ell vol ser president de Catalunya, endavant, ell s'apanyarà, però com a president del Barça potser hagués tingut que deixar una mica més al marge de totes aquestes coses. Que es cuidi més del futbol que de la política, i després que es posi a la política, quan hagi deixat el càrrec. Con home, està bé. És un bon president del Barça i no tinc tan clar que hagués de utilitzant la plataforma del Barça, la seva imatge pública, doncs pronunciar-se políticament sobre coses. Bé, es veu un tio llançat. Que faci el del Barça si ho sap fer i que es deixi de polítiques també. Que és molt bon president, però polític no té res. Home, una miqueta fort, no, això? No. No. Impossible. Totalment impossible. Home, estaria molt malament tot Catalunya si arribés a ser president de la Generalitat. Jo marxo. Si arriba a ser ell, marxo, perquè vol dir que estem fatal tots ja. Jo crec que sí. Con lo que tenemos, pues sí. No m'ho crec. Ara parlant en sèrio no m'ho crec pas. Ni ell s'ho creu. Sí, per què no? Té molts... Jo penso que el club del Barça té molta pes. Pues no lo sé, es joven, el tiempo es muy largo, pero lo veo un poco difícil, ¿no?